Ciutadans trepitja terres andaluses i des d'aquí, des d'on tenen un acord de govern amb Susana Díaz, Rivera ha aprofitat per presumir de condicionar els socialistes a aprovar, a impulsar promeses electorals de Ciutadans, especialment en dos aspectes. Un, la corrupció. Presumeix d'haver pogut fer fora Chaves i Griñán abans que haguessin de seure al banc dels acusats. I l'altre és en matèria econòmica. Presumeix, es penja la medalla d'haver aconseguit abaixar l'impost de successions i de donacions als andalusos. Però atenció, perquè des d'aquí, des de la llera del Guadalquivir, Rivera ha aprofitat per atiar més el foc amb Catalunya. Després que ahir organitzés un acte electoral per veure el partit de la Roja, l'Arc de Triomf de Barcelona, avui ha dit que, atenció, ve d'una terra on literalment s'ha de partir la cara per poder parlar castellà. Yo vengo de una tierra donde hay que partirse la cara literalmente para defender la igualdad y la unión de los españoles, para decir que un andaluz y un catalán son iguales, para poder hablar en catalán y en castellano, o para ver un partido de fútbol en la calle. Me siento orgulloso de eso también.